Hola, aquest és el parc que han posat a la zona que hi havia abans als quartels militars de Sant Andreu. Aquí al darrere la plaça Mossèn Clapés. I és molt bonic. Aquesta zona no, perquè falten els equipaments principals, tot i que la gent d'aquí a prop no li dona gairebé importància, però sí que la té. Aquí tindrien que fer o pisos o equipaments per al barri. Ja han fet coses bones, molt de verd, però falta moltíssim. I si no ho diu ningú, ningú ho dirà. Llavors s'ha de fer un reclam de tot això. Té que haver-hi en aquesta zona coses. Es té que treballar per fer coses. Ja veureu que està bastant bé. Hi ha uns bancs aquí, plantes, aquí hi ha terra, per caminar, millor terra que no asfalt, millor terra que no vorera. Veieu aquí, per llocs dels nens, està bastant bé. Més zones d'esbarjo per als nens. I un camí per aquí. I això qui ho diria, fa uns anys? Ara allà hi ha una font bastant moderna i bona. Aquí passo per sota dels arbres. Parece un sauce llorón, sembla un sauce llorón. Aquí hi ha coses al terra bastant boniques i aprofitables. Aquí a l'altre costat hi ha obres, però hi ha una font que està molt bé. Ara aniré. Ya verás tú el festival a 5:30. Tot això al barri de Sant Andreu, El punt fosc de tota la vida ha sigut que hi hagi militars, policies, guàrdies civils. Això és el que més assembla a l'estat espanyol. Una de les taques oscures del nostre país. Tot i que més val fer-ho militar que no independentista. La meva opinió. Perquè s'ha de ser legal. Aquestes coses d'arquitectura estan bé, I aquí al darrere pisos protegits. I més coses d'esbarjo per als nens.